Hi havia un contramestre que sap que feia, donava la voltareta allà al taler, quan arribàvem a les 5 o 3 quarts, quan llegàvem. Estava la voltareta, agafava una caixa i es posia a dormir. I bé, anaves a buscar, que mirades que les fan fred, fa copa i fan coses, a vegades no van bé. I havies d'anar a buscar, doncs venia. I saps de ràbia que li feia perquè havies despertat, venia a recuperar. Agafava les claus de rigota, vostè no sap què és el pollador, i posava la clau allà, engegava el taler i escalava la clau que m'he ficat allà al mig, al voltant del pollador, trencava la pollador. Llavors havia de treure el ferro del pollador i posar-lo a la manyeria perquè havia trencat, perquè amb la clau, fer la corra, trencava el pollador. I veig aquí que llavors aquests ferros, com que estaven patats, havien de portar-los a la manyeria de claus. La millor dia estava un dia el taler parat, i tot perquè li va fer ràbia que el deixis a despertar per venir, doncs feia. Posava el ferro al mig i engegava el taler. Jo sabia, ho feia per aquest partit, perquè per fer-te la pinyeta, dient. I així ho feia.